Amnistia Internacional va denunciar en aquest programa a 3 centres terapèutics de menors per maltractaments, abusos sexuals i fins i tot càstigs físics. Avui descobrim l'altra cara de la moneda. Sabien que a partir de 2010 les tarifes de transport públic pujaran d'entre un 1 i un 2%? Una pujada que realitzarà tot i que l'IPC, l'índex que marca aquest increment, és negatiu, sens dubte. Un fet que ens ha fet emprenyar a tots els usuaris. I a vostès? Mala sort, coincidència o passivitat per part de les administracions. Avui coneixem a la família Ballester i Freixas, afectats per partida doble, Ercomet i Air Madrid. Benvinguts. Avui, al Tu denuncies, destapem els centres penitenciaris catalans. Les noves instal·lacions no resolen ni els problemes d'espai ni tampoc de distribució. És que els pares pateixen discriminació de gènere. Sap quan rep un agricultor per un quilo de carxofes? 0,44 euros. Quan paguem nosaltres al supermercat? Doncs per mitjana 2,11 euros. Aquest ofegament ens el denunciarà l'Unió de Pagesos. Què fan 5 espècies de porcs senglars enmig de Via Augusta? Doncs parlarem de que el plaer es troba en les nostres mans, o almenys així ho ha dit Extremadura. Parlarem d'aquesta campanya que està ensenyant els joves d'Extremadura a masturbar-se, i també parlarem doncs, si calen 14.000 euros en temps de crisi gastar-nos doncs, amb aquestes qüestions. Tot això a les 9 de la nit. La senyora Geli, la nostra caridíssima consellera, ha assegurat que si una persona espera 8 hores a urgències vol dir que pot tornar al dia següent. Imagino que si una persona espera 8 hores a urgències és perquè ha d'esperar 8 hores perquè no la tenen abans. No sé què penses tu. Una petita denúncia meva personal, Carlos. Una taula plena d'homes. Ah, sí? Els homes tenen aquesta necessitat. A mi que m'ho expliquin, Rosa. Si vostès tenen problemes, perquè ha sigut un dels grans afortunats d'aquest Nadal... Quin problema tindríem? Quin problema el banc l'ha d'ajudar i, sobretot, s'ha de cobrar en un termini que té caducitat. No? Saps allò que t'adorms i després, ostres, vaig a cobrar-ho i ja no puc, per una vegada que et toca, que potser és l'única. A vostè li agradaria un pacte Partit Socialista-Partit Popular, com el del País Basc? Vostè els hi dona de menjar als porcs senglars? No. Marxem ara a Tarragona i una escena que repeteix molt a molts pobles de Catalunya, de casa nostra, Miquel. Ella apuntava que tiene el síndrome de Estocolmo y que, por tanto, pues como que tienen la necesidad de estar con una pareja que la está maltratando. Així que aquesta vegada el presento jo, perquè és un reportatge meu, de l'Alessandra Martí. Ens li diuen el Berlusconi amb la barretina, segons Esquerra Unida i Alternativa, el senyor Joan Laporta. I per què s'emporta aquest carbó? Doncs bé, perquè el senyor Joan Laporta està jugant a dos bandes i no està bé jugar a dos bandes. Està intentant ser polític per una banda i president del Futbol Club Barcelona. Ell ja ha expressat que li sedueix formar un partit i presentar-se a la Generalitat. Això sí, senyor Laporta haurà de deixar primer la presidència del Futbol Club Barcelona i després buscar una segona feina. Hi ha gent que no té feina, eh? I hi ha altres que tenen dues feines. Jo ja he fet la meva feina, així que m'apunto en aquest dinar tan familiar que han organitzat aquests nois i a disfrutar de la Barceloneta. Avui llegia el diari i pensava, mare meva, quina pena vaig fer ahir. Jo no dic res, Marta, perquè després dic massa, parlo massa, però jo no dejo ahir. Aquesta és la meva felicitació. Aquest exemplar de la Constitució Europea, que encara continua, i que hi ha un àguila al jou i les fletxes franquistes, i sobretot el lema Una grande y libre. Veig que el senyor Cañas m'està replicant. No parlarem de la pensió vitalícia que rep l'exconseller delegat del BBVA de 3 milions d'euros, però sí que parlarem de les seves pensions, de la pensió de jubilació, de la pensió de viudetat, de la pensió d'incapacitat permanent i, per acabar, com sempre, les seves fotodenúncies, que avui, per cert, són una mica internacionals. Descats sense paraules. Nosaltres, per analitzar aquest pulsòmetre i totes les seves respostes, tenim avui amb aquest banc el senyor Jordi Joan. Ell és director de Relacions Institucionals i de Comunicació d'Espanair. Bona nit. Que vagi bé. Adéu.